és la labor de la vostra associació ací a Sedaví? Què és el que feu? Com ho feu? Bueno, la labor de l'associació és, davant i més important que res, recuperar tot el possible la cultura del poble, la història. Encara que som un poble que en un any hem complit 784 anys, no som molt vell, però tenim la nostra història. I la creació de l'associació cultural ve perquè Vicent Ruiz Monraval, que era el cronista oficial i fill predilecte d'este poble, al faltar de manera ràpida, va estar tota la seva creativitat, com són els llibres sobre el poble, el llibre sobre la banda de música, la història de Sedaví. El fill me va encomanar que si volia fer-me jo càrrec de tot el que son pare havia deixat sense poder acabar. Com allò, la llavor era molt gran, aleshores vaig quedar a 7 o 8 persones, me vaig preocupar de que foren de totes les maneres polítiques de pensar, per a que fos una associació cultural que el que pertanyia a ella no mirara política ni color, sinó amor a Sedaví. Tot aquell que volia i que volia treballar per Sedaví, siguent del color que volia ser, cap en aquesta associació. De fet, els 60 i pico socis que tenim, no els se pregunta com pensen. Però el que sí que tenim clar és per què estem fets. I estem fets per a recuperar cultura, recuperar la llengua, recuperar coses importants que creguem que al créixer el poble tan pronte, passar en pocs anys d'un poble llaurador i tot el que això significa a un poble industrial, pues han quedat moltes coses pel camí. Duguem quasi 8 anys treballant i creguem que hem aconseguit coses interessants i moltes que ens queden per fer. Això és la qüestió més tècnica el que ha de fer, perquè quan tu guardes la memòria, avui en dia se guarda d'alguna manera, se pot guardar tots els originals, si en tenim, si ens deixen els originals, ens els deixen, nosaltres els guardem, cataloguem, però el problema d'avui en dia és la digitalització i les búsquedes, clar, perquè tot el món tenim en el mòbil 50 o 1.000 fotografies, però clar, jo te demano una fotografia que ficaràs tu en Facebook de fa 2 anys, i a veure com la trobem. Nosaltres el que volem és digitalitzar-les i centralitzar-les. Què fem? El que fem és agarrar aquest material, digitalitzar-lo en la qualitat màxima possible i se guarda. Se guarda i s'arxiva, s'indexa i en un programa se poden fer búsquedes de los que necessitem. On està la fotografia del carrer X o de la persona tal, això és el que intentem fer-lo, replegar tot el material possible i digitalitzar-lo. Perquè avui està digitalitzat, però digitalitzat a nivell de les xarxes socials, en molt poca qualitat, i tot el món, jo te passo la fotografia, te passo aquesta fotografia, però què fotografia és, d'on és, qui és, de què és el propietari? I si se digitalitza molt, nosaltres podem saber i traure detalls concrets, tant en documents, com poden ser escritures, papers, llibre de festes, com en fotografies. I també, això seria una banda. I després una altra, és altra cosa que és important per a nosaltres, és la memòria oral. Per què ho digui jo? Perquè fotografies tenim de 100 anys, però no tenim la veu de persones de fa 100 anys. I les nostres veus, igual d'ací 100 anys, no sabrem com és si no se guarden i se digitalitzen. I això és el que estem fent. Perquè a banda de la veu és l'actitud, la manera de parlar, i què és el que se feia. Això estem fent nosaltres gravant. Estem gravant a persones que ens conten com era la seva vida. Què feien? Coses normals que avui en dia nosaltres ho sabem, però n'hi ha gent que ja no ho sap. No? Coses molt, molt bàsiques, com se asseava uno quan no tenia via corrent, com s'anava a comprar quan no tenies els supermercats estos tan grans, i coses d'estes que feien, com s'entretenien, coses d'estes és la gent la que ens conta com ho feia. I això també s'està guardant. Que si volia ser el tesorer, vaig dir que sí, i
Nosaltres pràcticament doncs, vivim dels diners que repleguem dels socis, que som, actualment som 59 socis, s'han emborrat alguns, han hagut que, algunes vegades que han sigut alguns pocs més, tal, però molt més no. Arreplegem dels socis 40 euros anuals i després d'algunes ajudes de l'Ajuntament que anem comprant coses i a final d'any de lo que comprem pues mos donen la meitat de les factures de les coses que siguen de com han comprat pues, per exemple un ordinador, han comprat un escàner, una màquina de fotografiar bona, una fotocopiadora, totes les coses que comprem pues, a final d'any li ho presentem a l'Ajuntament tots els anys algunes coses perquè tots els no podem comprar com tots els comprem alguna cosa i mos donen els diners. I a banda d'això també fem algunes passejades i tal i passem per exemple del plat que se diu, igual en algunes passejades per lo menys mos donen 20 euros entre tots, llavors, però bé, en això, i fem loteria de Nadal. I en això és de lo que vivim i de lo que sostenim. D'ahí paguem els gastos de l'àvia, del telèfon i coses d'estes. I això és i pràcticament. Coses que fem a banda de també d'això, pues, solem fer d'estos diners, solem fer tots els anys als socis, fem un dinar, fem una paella comunitària per tots, o anem a un bar, a un restaurantet d'un bar i fem motos el dinar i ells mos serveixen, mos posen beguda i tal, és un regal que es fem tots els anys als socis. De pràcticament el que mos donen, pues, se pot dir que la meitat és per coses que fem, per pagar els dinars i tal, i això és.